del grup de dolçaines de percussió Rebuig al cor amb la col·laboració de la colla de xirmiters Pere Bigot de Benissa. Estem molt contents d'haver organitzat aquest concert amb l'única intenció de divertir-nos i fer-vos passar una bona estona gaudint de la música. És per això que vull agrair-vos la vostra presència. A la primera part del concert tocarà la colla de xirmiters Pere Bigot. Abans de començar, m'agradaria presentar-vos-la. La colla de xirmiters Pere Bigot, amb 16 anys de trajectòria, va començar en un xicotet grup de dolçainers que decidissin enjuntar-se per fer un repertori comú i eixir a les festes del carrer del seu poble. A poc van anar creixent i participant en tot tipus d'actuacions per les diverses comarques valencianes. L'any 2001 adopta el seu nom actual en record d'una de les figures més conegudes de Benissa, Pere Bigot, músic i showman entre moltes altres facetes. Sota la direcció actual de Santi Bertomeu i membre fundador de xirmiters Pere Bigot de Benissa, ja és un referent en la comarca de la Marina. Un fort aplaudiment per a Santi Bertomeu. A continuació, interpretaran dues parts de la suite de festes de Pedreguer, Sant Antoni el Foc i a continuació Sant Bonaventura, la Disbuixada. I per acabar en aquesta primera part, ens deleitaran en la peça La meva xiqueta és l'ama, una marxa mora de Marca la Creu Sant Pere.
Gràcies. En aquesta segona part serà el grup de docents i percussió rebut. Farà gaudir un llibre de música. Com he fet abans, vaig a presentar-vos al grup. L'any 1996, a partir d'un grup d'amics que estudien junts a la Pol. Al llarg d'aquests anys, el grup ha participat en tot tipus d'esdeveniments, passacarrers, correfocs, romeries, entrades de moros i cristians a Coll i per tota la Comunitat Valenciana, participant també en la Federació Valenciana de Docent i Percussió, entitat a la qual pertany el grup des de l'any 2003. Sota la direcció actual de Jordi Rivera, el llibre dels Jaimes de percussió rebut ha anat creixent fins al dia d'avui. Un fort aplaudiment per a Jordi, per favor. Aquesta part escoltarem Petenera, de José María Tenelver. En segon lloc gaudirem de Dependents i a continuació del català, dues peces de José Rafael Pastrana. I per acabar aquesta segona part, dins el programa van interpretar-nos a la Fira de Tots Sants, de Francisco Valor i Llorenç, amb la participació del cor sènior de la UPLV. Un fort aplaudiment per a ells.
Bé, i per acabar la nostra participació, anem a tocar, conforme ha dit Susana, un poco final. Una cosa que diu a la Fira de Tots Sants. Per això que és imprescindible, conforme ha dit Susana, la participació del quart sènior de la Universitat. Però demano, per favor, que pugen.
cal que agrair al Centre Cultural Mari Silvestre per deixar-nos aquest espai per poder gaudir de la música, al cor sènior de la UPV per ser partícip d'aquest concert amb una interpretació i, com no, a la colla de ximiters Pere Vigot per acudir a aquest intercanvi i passar una bona estona amb tots nosaltres. Per favor, que passen a l'escenari un representant del cor i un de la colla de ximiters Pere Vigot. Un xicotet de tall per agrair. Santi Faener i la Meixeranga. Moltíssimes gràcies a tots per venir.
l'oportunitat i la sort de que contem amb el que serà el futur director de l'Himne de Festes, David Rossi. Pero todos saben que Gamato no pensaba como un himne. Qué menos que ya que el tenim así. Y esto es un orgullo para mí que dirigís que hay en la última peça.
podem anar sense donar les gràcies a una persona que ha acabat de nosaltres, que és la presentadora, i la qual volia cridar i donar-li un xicotet de regalet. Susana, per favor. Susana. Hola, digo. Gràcies a la colla de Benissa per Bigot hem pogut dur a terme i res més. Moltíssimes gràcies per la vostra